Les raons, doncs, com apuntava l'Oriol, són que des de la CUP obeïm la legalitat catalana, obeïm la república legítima sortida de les urnes i dels resultats del referèndum de l'1 d'octubre i, per tant, no podem estar declarant davant d'un jutjat que no ens representa en absolut. D'altra banda, volem deixar molt clar també que nosaltres el que tornaríem a fer, que en absolut ens sentim causants de cap delicte, si dimutarem o signar un manifest per la llibertat dels presos o per l'allunyament de les forces d'ocupació és una il·legalitat, doncs nosaltres no l'acatem, no acceptem aquesta il·legalitat. Insisteixo, tornarem a fer les vegades que calgui, reclamant la nostra pròpia llibertat, defensant la república, com sempre, l'esquerra independentista de la qual forma part de ha tingut com a ex Bertrandó la creença en l'autodeterminació dels pobles i per això som aquí.